Benvinguts i benvingudes un dia més al nostre canal Érase un llibre. Som la Berta i l'Anna i avui parlarem sobre com podem crear una situació, una atmosfera idònia per la lectura. Què podem fer amb el nostre entorn que afavoreixi i faciliti el moment de la lectura? I podem també buscar situacions que trenquin amb la rutina? Començarem pel principi. A què ens referim quan parlem de l'atmosfera del moment? L'atmosfera, l'ambient és tot allò que ens rodeja mentre interaccionem amb els llibres. L'espai, el so, les sensacions que es perceben, fent-nos sentir amb més o menys ganes de començar amb la lectura o que continuem amb ella. Com ens hi posem? Veurem que sempre hi ha unes variables que podem preparar o controlar. Quan pensem en un moment de lectura, el primer que ens ve a la ment és el silenci. Una atmosfera en calma, sense sorolls estridents que puguin distreure el fil de la història. Començarem, doncs, parlant del so que acompanya el moment de llegir. Silenci, música de fons... Què pot anar bé? Tenir la tranquil·litat de que no seràs interromput, de sentir-te en un moment quasi intocable. No tenir interferències ni de la televisió, ni del telèfon, ni d'electrodomèstics. Evitar tot això, però a casa no sempre podem tenir silenci absolut i, a més, no a tothom li agrada. Moltes vegades no podem evitar els sorolls ambientals externs, com el soroll dels cotxes, gent parlant al carrer, el soroll que fan altres persones que van a casa com els germans... Però el que sí que podem fer és crear un embolcall sonor constant i acollidor. Podem crear una bombolla posant música de fons, de manera que ofegui el soroll dels cotxes, l'activitat d'altres persones de la casa... Com més suau i estable sigui aquesta música sense canvis bruscs de to, ritme o volum, menys crearà tensió i serà el nou silenci. Serà constant i, per tant, que no talla ni interfereix en la lectura. A internet es poden trobar moltes opcions musicals, moltes ja amb el títol de música per llegir. El que busquem és escoltar el que ens diu el llibre, sense sentir coses que ens distreguin. Inclús podem moure la lectura a l'exterior, sortint d'allò típic. Podríem anar a la platja un dia de tardor o primavera, que no hi ha tota la gent que hi ha a l'estiu, i col·locar-nos a una distància de la vora, sentint de fons el constant so de les onades, mentre descobrim aventures de pirates i peixos. També podem anar a un entorn natural, un parc, i sentint el fullatge, el vent i els ocells, descobrir històries dels éssers vius que hi habiten. Oi que sona bé? Molt, i aquesta tranquil·litat ambiental està molt lligada a la tranquil·litat que sentim. Un entorn amb molts sorolls ens estimularà i activarà físicament, i ens desconnectarà. I parlant de tranquil·litat, què més ens pot fer sentir aquesta calma? Crear un clima càlid i d'acolliment farà que l'experiència sigui molt agradable. Una part molt important d'aquest clima càlid i acollidor ve dels sentits del tacte i de la vista. El millor racó per compartir llibres i estones serà un lloc còmode que inviti a estar-hi i que s'adopti a nosaltres. Canviant els coixins, podem canviar com ens hi sentem. Parant atenció al que veiem, el millor seria que no hi haguessin objectes que trenquin amb el seu fons, que no siguin visualment cridaners ni llaminers. No tenir a prop allò que pugui treure atenció de la història de la conversa. És molt important tenir una bona il·luminació. La llum natural és la més còmoda per l'ull humà, a totes les edats. Si ho necessitem, podem complementar-la amb llum artificial. En aquest sentit, també podríem traslladar la lectura un altre cop a l'exterior, a la terrassa o al jardí. Per tant, podem adaptar l'entorn on estem a la lectura que volem fer. Hem vist que podem modificar ambients quotidians de manera que facilitin la lectura de la millor forma possible. Si tenim aquests detalls en ment, podem traslladar-los a altres situacions i sortir de la rutina d'una forma que igualment potenciï l'experiència de lectura per a tots. Si voleu saber-ne més, no dubteu a mirar els altres vídeos del canal. Fins aviat!